Jo aquest parc l'he conegut no fa gaire. Sabia que existia però no hi havia estat mai. Arrel de venir amb el nen a passejar i així, hi trobo que està molt bé. La meva filla estudia per aquí i quan passa sempre dia jo tinc ganes d'entrar en aquest jardí, aviam què hi ha. I avui hem entrat i hem quedat al·lucinades.